Hola a tots i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Aquest vídeo és una mica llarg perquè avui parlarem dels modal verbs, és a dir, verbs com can, com may, could, must, should, mustn't. Els verbs modals es fan servir en diferents situacions, quan parlem de les obligacions, de les prohibicions, de les habilitats, quan intentem deduir què és el que està passant, per donar permís, per donar consell, quan parlem de diferents possibilitats. Algunes característiques bàsiques d'aquests verbs, que són molt importants, són: els verbs modals no tenen formes de passat afegint ed, ni tampoc es fa el continus afegint ing, ni la tercera persona del singular porta la s, és a dir, quan tu poses must, sempre és must, no és musted ni must amb una altra s, ni musting ni res d'això. Must, have to, can, could, sempre s'escriuen tal qual. Els verbs modals sempre van davant del subjecte quan es fan preguntes, és a dir, estem acostumats a aprendre en present simple, per exemple, que fem servir do i das per fer preguntes, i en passat fem servir did. Doncs els modals no necessiten res d'això. Aquí tenim un modal que és el may, i per fer la pregunta no diem do, may, I, ni res d'això, simplement el posem davant del subjecte que és I. May I come to your house for tea? Puc venir a casa teva per prendre el te? I les formes negatives igual. Per fer el negatiu, al modal, per exemple, must, només afegim not, o nt perquè està amb apòstrof, o en need, nt, needn't. És a dir, no fem servir didn't per fer el negatiu, d'acord? Vinga, doncs aquestes són les característiques bàsiques. Començarem amb els modals d'obligació, obligation, que són principalment el must i have to, o had to en passat. El passat de must és had to. Què vol dir must? És quan dius haig de. I és una obligació personal, que te la marques tu mateix. És teva pròpia. Si tu dius I must stop smoking, estàs dient que has de deixar de fumar i tu mateix entens que és necessari i ho dius. I must pray if I want to pass this test. Haig d'estudiar, haig de resar, diu aquí, si vull passar aquest test. I must send Busy my pathway results. Haig d'enviar a la Busy els meus resultats dels pathways. I must get up early tomorrow. M'haig d'aixecar demà d'hora. Totes aquestes situacions són obligacions que me les marco jo. Què passa quan l'obligació és externa? Quan me la marca una altra persona, les regles, la llei, etc. Doncs què haig de fer servir? Have to. Si jo dic I have to stop smoking, és el mateix que si dic I must stop smoking, vol dir haig de deixar de fumar. Però segurament si dic això és perquè algú m'ho ha dit. La mare, el pare, el marit, el germà, deixa de fumar, llavors dius I have to stop smoking. I aquí fiques èmfasi en que l'obligació ve de fora. Muslims have to pray 5 times a day. Els musulmans han de resar 5 cops al dia. Com que és una obligació per la religió que tenen, doncs és have to. Busy says I have to do it. La Busy diu que ho haig de fer. Doncs com que és la Busy qui m'ho diu, faig servir have to. Our flight leaves early. We have to get up early. Si el vol, el nostre avió, marxa d'hora, ens hem d'aixecar d'hora. Fixeu-vos, aquesta frase és diferent d'aquesta. En aquesta jo dic I must get up early tomorrow. M'haig d'aixecar d'hora demà, perquè és una obligació meva que me l'he plantejat jo, doncs perquè, no sé, perquè haig de fer el que sigui. En canvi aquí m'haig d'aixecar d'hora, però perquè l'avió, si no, el perdré, oi? She's not here, she had to go home. Aquesta és una obligació que està en passat. No està aquí ella. Va haver d'anar a casa. Se'n va haver d'anar a casa. She had to go home. When you finish school, you will have to find a job. Quan acabis l'escola hauràs de trobar una feina. Aquesta és una obligació en futur, diguéssim. D'acord? Podeu fer pausa de tant en tant per tornar a llegir el que jo ja us he dit amb la veu. Què passa quan no hi ha obligació? Doncs quan no hi ha obligació, en lloc de must o have to, utilitzem don't have to, que vol dir que no és necessari, que no hi ha obligació. Per exemple, you don't have to come to class on Saturdays. Els dissabtes no has de venir a classe. She doesn't have to drive to work. She can go on foot. Ella no ha d'anar conduint a la feina. Pot anar a peu. They don't have to be here at exactly 7. No han d'estar aquí exactament a les 7.
En aquestes tres frases, doncs, no hi ha obligació. Tu no has de, ella no ha de, ells no han de. Passem ara a la prohibició. Quan prohibim de fer una cosa, volem dir que no està permès. Mustn't és el que hem de fer servir. Per exemple, you mustn't smoke here. They mustn't drive on the left. Students mustn't live without permission. No pots fumar aquí, no has de fumar aquí, no has de conduir per l'esquerra i els alumnes no han de marxar sense permís. Si fas servir mustn't seguit del verb, veieu, del verb normal en infinitiu, és el mateix que si fessis servir are allowed to. You aren't allowed to smoke vol dir no està permès que fumis. They aren't allowed to drive, no està permès que condueixin, etc. D'acord? Vinga, seguim. Per donar consell o opinió. Per donar consell fem servir aquest modal. Fins ara hem vist must, have to, mustn't i ara should. Should és igual que qualsevol altre modal. Vol dir hauries, millor, hauries de, you had better to. I aquí tenim tres exemples. It's too far, you should take a shortcut. Està massa lluny, hauries d'agafar una drecera. We should go and do some errands. Hauríem d'anar a fer alguns encàrrecs. You should watch TV in English. Hauries de mirar la tele en anglès. El should és bastant fàcil. Simplement has de recordar quan has de donar consell. D'acord? Aquí teniu els exemples iguals, però amb had better to, que vindria a ser alguna així com millor que agafessis una drecera, millor que anéssim a fer uns encàrrecs. Passem ara als modals de deducció. Quan intentem deduir, tenim aquí tres frases que podrien ser he might be South American, he could be South American. They must be traveling around Europe, she can't be his wife. Aquestes tres frases, doncs hi ha una d'elles que expressa una possibilitat, una altra que expressa una impossibilitat i una altra que expressa que estic segur que és així, que és veritat. Si jo dic she can't be his wife, no pot ser la seva dona. O sigui, estic segur que això és així. Si dic they must be traveling around Europe, estic pensant doncs, que també segurament és una possibilitat que sí que estiguin viatjant per Europa perquè alguna cosa, alguna informació m'ho fa veure així. I he might be South American o he could be South American, doncs podria sí o no, d'acord? Més exemples. Fixeu-vos. Aquí tenim aquest. They must be out. Deuen estar fora. Per què? Perquè no hi ha llums a la casa. There aren't any lights on. She must have a lot of money. Deu tenir molts diners. Per què? Perquè porta un Porsche. Aquestes dues que hem vist ara expressen una idea d'una deducció, d'acord? La següent, his phone's switch off. He might be on the plane now. Podria ser que estés a l'avió. Aquí no estic tan segur, She's not at home. She may be working. No està a casa. Podria estar treballant. O igual està en un altre lloc. Com que no estic segur, quan hi ha possibilitat, fem servir may i might. I quan hi ha impossibilitat, és a dir, estem segurs que això no pot ser així, doncs, he can't be ill. No pot estar malalt. I saw him at the gym today. Si l'he vist al gimnàs. They can't be Italian. No poden ser italians si parlen en espanyol. D'acord? Aquests serien els exemples. Quan estem segurs que una cosa és així, que és veritat, fem servir must. És una conclusió, és una deducció. Quan estem segurs que una cosa és impossible, fem servir can't. I quan no estem segurs sobre alguna cosa que dubtem, podem fer servir may not o might not. Si fem servir may estem una mica més segurs i si fem servir might una mica menys segurs. I ara tenim aquí unes frases, a veure si les sabeu. Jo ensenyo la frase, m'espero un momentet, què aniria aquí? Aniria can't, may, might, must. It must be true. Per què? Ho vaig veure a les notícies. Deu ser veritat. Aquesta, away, his car is outside his house.
no pot estar fora. He can't, perquè si té el cotxe aparcat a fora. He can't, és impossible, estic segur, She looks very young. Sembla molt jove. No pot tenir més de 16 anys. She can't be more than 16. What music is this? I'm not sure. Si ja dic que no estic segur, it may be Mozart or it might be Mozart. Depèn de la seguretat que tinguis. Have a lot of money, their house is enormous. Si la casa és enorme, doncs deuen tenir molts diners. They must have a lot of money. Aquesta... I can't be a size 44. No pot ser que sigui una 44, si normalment tinc una 40 o una 42. I'm not sure why she hasn't phoned me. No sé per què, no estic segur per què no m'ha trucat. Potser no té el meu número. She might not have my new number. O she may not have my new number. En aquest cas és negativa, He can't be serious. He must be joking. No pot ser seriós. Deu estar fent broma. He can't be a good footballer. He's not fit enough. He's not fit enough vol dir que no està en plena forma. Per tant, no pot ser un gran futbolista. He may like this book. He's interested in history. Aquí podríem ficar must també, Li deu agradar aquest llibre, està interessat en la història. He may not remember me. He hasn't seen me for ages. Si fa segles que no em veu, potser no se'n recorda de mi. D'acord? I l'última, he must be over 70. Segurament té més de 70 perquè es va retirar fa 10 anys. Aquest ha sigut l'exercici. I ara passarem als modals d'habilitat, que és quan expressem el que sabem fer. Sabem fer ara, o sabíem fer o podíem fer quan érem més joves, que vam poder fer en un moment concret. Doncs aquí teniu diversos exemples, no? Quan parlem en present, fem servir can. Quan parlem en passat, tenim diverses possibilitats. Per una habilitat general, fem servir could. Podria tocar la guitarra, el piano, etc. Però quan és una situació més específica, d'un moment concret, com aquest del foc, doncs els bombers van poder apagar el foc. Were able to. Expressa una idea d'un moment concret i una idea també d'una més dificultat, més complexitat. Igual que aquesta, I once managed to play a really difficult piece. Tu pots dir que quan tenia 6 anys podies tocar el piano, però aquí dius, una vegada vaig tocar una peça ben difícil. I managed to play. O I was able to play. Be able to i manage to serien intercanviables. No sempre dependria de la frase i del context. D'acord? Doncs bueno, ja hem arribat al final. Jo us recomano de veritat que feu l'exercici que acompanya aquest vídeo perquè els modals doncs, són bastant espessos i cal practicar i després sentiu la correcció que us ajudarà molt. Apa, fins aviat, adeu!